Primer que res, bon dia a tots. Gràcies per venir a este acte que, encara que sigui un poc precipitat, és un reconeixement històric d'un personatge realment important per a la història de Pego. Aquilino Barrachina, tot i no ser natural de Pego, va ser alcalde de Pego en una de les èpoques històriques més difícils i més conflictives quasi de la història. I jo trobo que és merescut que, almenys, un personatge com aquest tingui el nom d'un carrer, en aquest cas d'una avinguda, que encara és millor, i sobretot en el tema de la memòria, sempre és importantíssima la memòria, perquè si no tenim memòria no tenim res. I també agrair que este fet s'hagi consumat gràcies al suport de la majoria dels partits polítics, no de tot, i de la iniciativa de les dones de l'Associació de Dones Cabal, que va ser la que va proposar aquesta cosa. Jo poca cosa tinc més que dir, que contar així la història d'Aquilino, perquè la majoria de vostès van vindre a la conferència que vam fer aquella volta, i sí que voldria que no quedara només el fet en fer el carrer, posar la placa, inaugurar-ho avui, sinó que li farem alguna cosa més a Aquilino, perquè Aquilino, igual que altres personatges de Pego, posem per cas Mitchell, que en aquests dies està apareixent, no sé per què, perquè sí tenim la mala costum de comparar massa les persones. Cada un en la seva faceta ha fet biografia suficient per a ser reconegut. Aquilino es mereix, òbviament, una biografia, igual o millor o pitjor que la de Mitchell, però se la mereix. Jo estic en la labor de treballar en Pego per això, per a fer aquest tipus de coses. Si venen temps millors i n'hi ha diners, òbviament que n'hi ha que fer-li un llibre, una biografia, per a que quede ja per a sempre. Perquè nosaltres de si poquet ens n'hem d'anar tots. Però un llibre sempre queda 100, 200 anys i sabrem qui era Aquilino Barrachina. I res més. Gràcies a tots. Dir-vos a tots gràcies per Aquilino i per tota la seva família, donar-les gràcies a la corporació municipal, dient que Aquilino va ser una persona que va patir molt durant l'època d'alcalde i després, quan va acabar la guerra, va ser fusilat no per ningú càrrec polític ni criminal, sinó solament per haver sigut alcalde socialista i ujetista fins a la mèdula. En nom d'ell li dono les gràcies a la corporació i acabaré les últimes paraules que va dir un mestre molt important a Pego, que precisament estem al costat del col·legi que porta el seu nom, Antonio Pérez Ramos, que va dir que Aquilino solament tenia un defecte, que era demasiado justo. Gràcies a tots. Simplement agrair a tots, a la família, agrair als distints grups polítics així presents l'acompanyar-nos este matí en ja el destapar el que és la placa que anomenarà definitivament este carrer, antiga avinguda Magdalena, a partir d'ara, avinguda Alcalde Aquilino Barrachina. Jo voldria fer una reflexió també, una reflexió basada en un fet que va passar en el plenari on es va votar això. Com s'ha fet referència anteriorment, no es va aprovar per majoria absoluta aquest nomenament i l'excusa que va donar l'oposició era que no era partidària de canviar noms, quan no se com va justificar que ells també havien canviat altres noms. Vull recordar, per exemple, que Just de Convisió, que és la Placeta, antiga plaça del Mercat, pues va posar el nom de Franciscanes de la Puríssima Concepció. Trobo correcte, però també trobo correcte que la dignitat dels polítics té que ser bona per un costat i per l'altre. I els valors democràtics, així, n'hi ha gent que pareix que s'ha oblidat, perquè tan demòcrata pot ser un polític d'esquerres que un polític de dretes. I està clar, conforme dia familiar antes, que Aquilino el van afusillar després de la guerra, i no precisament per ningú crim que va cometre, sinó per tindre una ideologia diferent de la del règim d'aquell moment. I això és una cosa que jo no entenc com a polític. Crec que cada polític pot tenir la seva ideologia, però respectar els altres. No compartir amb jo una altra ideologia, però sí respectar a les persones. Per tant, per així, el meu
reconeixement com a alcalde de Pego al meu antecessor en aquella desgraciada època que va ser la Guerra Civil. Jo ara estic posant-me un comentari que ja és un familiar. En aquella època anaven a veure-lo moltes persones a casa per demanar-li menjar i demanar-li faena. No, pues desgraciadament ho està passant en la crisi econòmica i jo com a alcalde, i no podem comparar aquesta època amb aquella, estic recebint moltíssimes persones que per desgràcia no tenen faena i el veus més de 4 voltes que no pots donar una solució a aquest tema. Entonces jo estava pensant el que passaria aquell home quan ja no es tractava simplement de feina, sinó es tractava de menjar les persones. Per tant, considero que ho deia passar prou malament com a càrrec públic i més sabent el que estàvem comentant, que tenia aquesta cosa de no fer tampoc massa cas a la ideologia política de les persones. Per tant, que sí, el meu reconeixement dos còpies de lo que és l'acte de plenari, perquè se ho guardeu, per cada una i una per vosaltres, és l'acte de plenari on es refleja el nomenament. Gràcies. Com a presidenta del grup de dones Cabal, volíem dir que estem molt agraïdes a l'Ajuntament i a la corporació que ens ha fet, perquè nosaltres en un principi, ja fa 3 anys, en un principi vam trobar que se ho mereixia, li vam preguntar a Miquel si ens parlaria i va ser un èxit aquesta conferència i a raïs d'ahir vam fer la proposta de que li fes un reconeixement, o una medalla, o un carrer, o una avenida, i ara per fi han fet que feren l'avinguda aquesta. Estem molt agraïdes, molt contentes, i a tots els equips que ens han apoyat, a més dels que estan a l'Ajuntament, també Saúl, que representa l'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Podrem? Vale, feu la foto. Vale, estirem. Muy bien.